Sí, ho dius bé, soc més de lletres que de mates, però com que la curiositat i les ganes d'aprendre, i d'aprendre més concretament, doncs sempre són positives, i aprofitant també que aquest dissabte, dia 14 de març, és el Dia Internacional de les Matemàtiques, doncs he volgut portar-vos aquesta ciència al nostre programa. I més concretament, trencar una miqueta de mites i també idees preconcebudes que tenim sobre ella, i també, i sobretot, durant l'etapa escolar. Per tot plegat, he portat a un físic de formació i professor de matemàtiques, que és l'Alexandre Serraima. Molt bona tarda, Àlex. Bona tarda, molt bé. Tu? Bueno, jo bé, molt bé. Aquí ja t'he dit, o sigui, pendent a veure què ens dius, perquè sí, efectivament, jo sóc més de lletres que de mates, però estic oberta a canviar de barret, vull dir que cap problema per això. Perfecte. Mira, començarem amb això que he comentat abans del Dia Mundial, del Dia Internacional, perdó, perquè, clar, la UNESCO l'organitza, no? I, a més, enguany, el lema és Matemàtiques i Esperança, i, a més, ells asseguren que les mates són un llenguatge universal que inspira la comprensió, la cooperació, l'optimisme i tot això per afrontar els desafiaments comuns de la humanitat. Estàs d'acord, tu, en això? És a dir, les mates són tot això? Sí, mai ho havia pensat tant, però sí, m'agrada com ho expressen, perquè la qüestió de l'esperança i del progrés, perquè al final les matemàtiques i la ciència en general són gran part del que ens ha portat fins aquí, com a civilització, com a societat, i el progrés en gran part és gràcies a la ciència i a les matemàtiques. Per tant, entenc que ens poden donar esperança a seguir millorant a futur davant reptes que puguin aparèixer. No, i a més suposo que també ells ho han fet enguany amb aquesta temàtica també per com està el món actualment, no? Que tampoc cal entrar-hi aquí, però suposo que també hi ha una miqueta d'aquesta esperança i aquest vincle, no? Jo escolto molts científics en revistes i tal de científics, i sempre parlen d'això, de que en àmbits com la política i l'empresa hi ha molts conflictes internacionals i la ciència és l'única on, com en instituts com el CERN, que són instituts internacionals de física i d'altres ciències, és com l'única branca on la humanitat ens unim per buscar un bé comú. No, això està claríssim, I de fet sabeu també a ciències més vinculades amb la salut, per exemple, no? Que almenys és així. Però escolta, les matemàtiques en concret, per a que també els oients ho tinguin més clar, com s'apliquen en el dia a dia? Així de manera senzilla, perquè ho tinguem tots. S'apliquen a molts llocs, no sé, aquí on estem tu i jo parlant, doncs les zones que estan permetent que ens escoltin arreu de Lleida es fonamenten en models matemàtics, i després qualsevol cosa sí, els mòbils, les telecomunicacions, tot hi ha una base tècnica matemàtica darrere. Però llavors així, si és tan fàcil, no?, com trobar-li un vincle amb el dia a dia, per què la gent té tantes complicacions, no? Tants problemes, i ja no només la gent, sinó també tots, no? Quan, suposo que a tu no et va passar, però almenys a la gran majoria sí que ens passa quan estem a l'escola, no?, de dir, ostres, les mates a mi no m'acaben de convèncer, o són complicades, no?, o no sé com aplicar-les a la meva dia, amb el meu dia a dia. Sí. Primer un parèntesis, a mi sempre, com soc professor de matemàtiques, es pensen que a mi se'm donaven molt bé, i jo sempre dic, no, a mi em costaven, igual que molts d'altres, a base d'esforç ho acabes entenent, però no és que tingués una facilitat extra. Per què ens costa? Primer perquè certament és un llenguatge amb unes normes molt concretes que s'han d'entendre, i no és fàcil, les matemàtiques més profundes. I l'altre perquè, aquí sí que falla més segurament el sistema educatiu, és que potser no a l'escola t'ensenyen molt aquest llenguatge tan tècnic, però no te'l posen en relació amb el que estem comentant ara. Potser que té relació amb les zones de la ràdio, potser que té relació amb les estrelles que mirem a la nit, potser que té relació amb tantes coses que tenim al voltant. I això potser sí que manca una mica a l'educació més tradicional. Sí, de fet, jo cercant també informació per fer aquesta entrevista, he vist un article concretament a La Vanguardia que deia que precisament ara, almenys el que apuntava l'article, és que està canviant una miqueta aquesta aplicació de les mates a les aules, més en el sentit d'anar cap a la reflexió i més cap a... ja no sé ben bé com explicar-ho, però sí, com la reflexió dels alumnes, no?, de dir com puc arribar a resoldre aquest problema, no únicament aplicant una fórmula, perquè sí que entenc que és necessari, no?, sinó també amb un raonament
i un enteniment més enllà de memoritzar que 2 més 2 són 4 o 2 per 3 tal, saps el que te vull dir? Totalment, sí. Sí, l'ideal jo crec que és la base tècnica, que al final si no entens aquestes fórmules, aquest llenguatge, no pots fer matemàtiques, però alhora compaginar-ho amb aquesta part més divulgativa d'entendre per què serveixen, quina relació tenen. El que comentes tu dels nous models, això també ho dic sovint, clar, jo ara la visió que tinc és dels alumnes, sobretot que els hi costa, que són els que venen a buscar la meva ajuda i a treballar amb mi. I llavors sí que em trobo molt que també aquests nous models, sobretot a primària, s'estan utilitzant de potser treure tanta estructura, tanta rigidesa i començar a fer coses més en base a coses més genèriques o més, sí, no tan tradicional com fins ara. Clar, suposo que s'ha de veure, és una mica complicat perquè has de mesclar potser no fer-ho tan rígid, però que alhora si et passes de frenada potser no hi ha exigència suficient i l'alumne no arriba tampoc a aprendre. Llavors sí que em trobo també que aquests mètodes nous no sempre acaben d'ajudar, perquè després quan arriben ja a cursos superiors, secundària, etc., tornem a les mates més que hem d'entendre sí o sí els números, les fórmules, i si hem estat tota la primària fent manualitats, potser no acaba de quadrar. No sé, no tinc una resposta clara, però sí que veig que no ha de ser ni un extrem ni l'altre. Bueno, jo suposo que també forma part del procés d'adaptació, no? Del mateix sistema educatiu, perquè al cap i a la fi hauran de provar com funciona i suposo que a base d'anar caient en errors arribaran a un punt en el que sí que potser la matemàtica canvia dintre de les aules. Totalment, sí, em poso que això és anar provant i anar veient. El que segur que ajuda és, quan més aplicat al que es trobarà en el futur, millor. És a dir, si ara tot és tecnològic, ara tot el que es veu amb la intel·ligència artificial, entenc que més o menys haurien de començar a tocar aquests temes més sobre, aplicats al món real, que s'acabaran trobant en un futur. I tu llavors, en aquest sentit, i concretament amb els alumnes i les alumnes que tu tens, quins creus que són els hàndicaps que més freqüentment tenen ells? És a dir, és de memorització d'aquestes fórmules o d'aquestes qüestions matemàtiques o és més enllà de tot això? I va més en cada individu de com se relaciona, com li han ensenyat, perquè s'hauria d'aplicar d'una manera diferent. Sí, per començar és el que deia abans, hi ha una dificultat intrínseca a l'assignatura respecte a altres assignatures que són més de memoritzar, història, tu memoritzes, treus bona nota i ja està. Mates, sí o sí, ho has d'entendre i aquest llenguatge és diferent al que estem acostumats i per tant això ja té una dificultat per se. Però després el que jo veig molt en els alumnes que venen a treballar amb nosaltres és aquest tema del mètode. Moltes escoles potser es centren en que es memoritzin la fórmula sense entendre el significat i per tant això no té gaire sentit perquè, com dic, el que necessitem és entendre-ho en profunditat per poder adaptar-ho a diferents casos que ens podem trobar en diferents contextos. Per tant, el tema de memoritzar en mates està claríssim que no funciona. Sí, jo el que trobo molt és tema de mètode. Jo treballo amb alumnes amb perfils més complicats, menys complicats, que se'ls dona millor o pitjor. El que veig sempre és que si ho adaptes a la forma que l'alumne ho pugui entendre, tothom pot millorar amb les matemàtiques, per molt que hi hagi potser primer una barrera d'entrada superior que la resta d'assignatures. I com ho adaptes tu, en el teu cas? En funció de l'alumne o tens així com un mètode genèric més o menys que s'aplicaria a tots? No, clar, jo el mètode que utilitzo té diverses estructures, però sí que el fonament és adaptar-te precisament a cada cas i jo això també ho aplico una mica en base a la meva experiència com a estudiant i és que, com t'he dit, jo no tenia cap mena de facilitat amb les matemàtiques i jo el que sempre vaig trobar a faltar en el professor de l'institut i en canvi sí que trobava potser a internet o altres persones que m'ho explicaven millor era que ho baixaven al nivell més bàsic que calgués perquè jo ho entengués, és a dir, això no ho feien a l'institut i d'altres persones que buscava jo perquè m'ajudessin sí que ho feien i és el que jo veia que em servia, és a dir,
Òbviament hi ha llenguatge tècnic, és tot molt... pot arribar a ser complicat, però bueno, si ho hem d'explicar amb l'exemple més xorra, amb el llenguatge més bàsic, si això li serveix a la persona per entendre-ho, jo crec que és la via i la que jo aplico, com dic, amb els meus alumnes i la que els hi serveix. Adaptar-se molt i baixar-ho a lo més bàsic que l'alumne requereixi. I un exemple d'algun problema, algo que te vingui al cap de dir d'aquesta manera, s'entén, no? Això que deies tu amb la simplicitat. Vale, aviam... Ara mateix em pillaràs, però... Un exemple concret no et sabria dir, però jo el que sí que faig molt és això, potser estem treballant un tema molt complicat, jo què sé, derivades, que és un tema de batxillerat, que ja té un cert nivell de complicació, no sé, utilitzar símils, coses que siguin completament absurdes i parlar amb un llenguatge, sobretot, superplaner. Sí, quan comences a pujar cursos a matemàtiques, doncs cada concepte són termes així més complicats que, per exemple, per dir perpendicular, a matemàtiques pots dir ortogonal, pots dir... Hi ha 1000 palabrotes per dir perpendicular. Doncs no, perpendicular. I què vol dir perpendicular? Que és un angle de 90 graus. Què és un angle de 90 graus? Una L. Llavors, no? Si un vector és perpendicular a un altre, vol dir que ha de formar una L. Això seria potser un cas concret que em preguntaves, ara així pensant. Sí, i portant-ho a la cosa més simple possible. I llavors tu creus que, tenint en compte també tota la qüestió aquesta de les diverses intel·ligències, no?, que hi ha i que també tenim cadascun de nosaltres, qualsevol persona pot aprendre bé o pot relacionar-se d'una manera diferent amb les mates i aconseguir coses que potser per ell ara mateix ho està pensant en està escoltant algú ara que diu jo, impossible, Maria i Àlex, no podré, però sí que podria? Sí, jo crec que, home, segur, fem tota la humanitat, hi haurà un cas concret que pel motiu que sigui no podrà saber entendre bé les matemàtiques mai. Traient aquesta excepció, jo sempre defenso que tothom, igual que jo puc millorar en ser bon locutor de ràdio com tu sense tenir ni idea, tu amb l'ajuda correcta i amb el mètode adaptat a tu pots millorar amb les matemàtiques per molt que tu diguis que ets de lletres. Tots tenim coses que se'ns donen millor i coses que se'ns donen pitjor, però tots podem millorar en qualsevol aspecte. O sigui que així sí que és veritat que s'adapte, no?, i s'aplique el tema de les diverses intel·ligències també a les matemàtiques. Totalment. I clar, en el teu cas en concret, clar, tu has dit abans, no?, que no tenies una no bona ni dolenta, simplement també te costaven, no?, les matemàtiques quan tu eres jove i estaves estudiant. Però quan va ser el clic, no?, quan va tenir lloc allò que diguessis, escolta, mira, que estudiaré física i a més donaré classes de mates a la gent que li costi. Sí. Per ficar més inri. Sí. Aviam, jo, clar, a l'escola, a l'institut, sempre em cridaven més les assignatures de números que no les de memoritzar, no? Potser això, història, literatura. Però el que em va fer el clic va ser, i de fet sempre el que m'ha fet estudiar alguna cosa ha sigut coses que m'han baixat aquests conceptes tan tècnics precisament el que dèiem al principi de l'entrevista, a coses del món real, coses que jo veiés. I en aquest cas en física va ser una sèrie documental que es diu Cosmos, que és bastant coneguda, de divulgació, i precisament fan això, no? T'expliquen conceptes física quàntica, astrofísica, coses supercomplicades matemàticament, però ells te les expliquen des de la part bonica, l'univers, tot com afecta a la nostra vida i a la natura. I d'aquí vaig saber que volia estudiar física. I t'agrada, entenc, ser profe de matemàtiques, encara que sembla òbvia la resposta, però... Sí, clar, això era una mica com per què vaig decidir estudiar i la part de ser profe, sí, el que vaig començar quan era estudiant per guanyar alguns diners fent classes particulars i sí, jo sempre veia que primer estava explicant una cosa que m'agrada fer, per tant, com si tu ho expliques ràdio, segurament t'agrada, però sobretot el plaer de veure que alumnes que no tenien ni idea, que no en tenien res, que suspenien, després d'estar un temps treballant amb mi, que van aprovant i tenint millors notes, i sobretot la part de sentir-se tranquils, de veure que guanyar confiança, que podien entendre coses que a priori pensaven que no podien entendre. Això em generava i em genera una satisfacció que per això em dedico a això.
I escolta, tot això que estem parlant ara de l'educació, no? Vinculat també amb les matemàtiques i tot plegat, pel que fa a l'educació superior, és a dir, a les carreres, no? I a la universitat, també creus que cogeix una miqueta també en aquest sentit? És a dir, que s'hauria de canviar o reformular també com s'ensenya en aquest tipus d'estudis, o ja és una altra qüestió perquè és molt més concret, específic i més professionalitzat? M'agrada més com ho fan a les universitats, també si tens clar per què escolls una carrera o una altra. Jo vaig estudiar física i era una carrera completament tècnica, completament, potser inclús amb una mica de falta de relació amb l'aplicació després al món laboral, però clar, si estudies físiques, el perfil normalment és per persones que volen investigar, que volen fer doctorats, per tant no era el meu objectiu, però entenc que fos així. Si després fas una enginyeria que ja és més potser, és com aplicar la física al món laboral, doncs sí, no, jo segur que es van millorar coses de l'educació universitària també, però en aquest sentit sí que ja com és tu esculls on et fiques, entenc que allà ja... Sempre hi ha la queixa aquesta igualment, de que potser no està suficient relacionat amb el món laboral i sovint si estudiem una carrera potser és per després entrar en el món laboral i sí que hi ha carreres que potser no tenen aquesta connexió tan directa. I és cert, però jo també en la meva carrera concreta i les que són ciències pures entenc que també hi ha una part d'entendre per plaer i per investigar i dedicar-te a conèixer aquella branca del coneixement i per tant puc entendre que no hi hagi tanta relació amb el món laboral en aquestes carreres tan pures. Bueno, de fet hi ha molta gent, no?, que diu que a nivell popular, dic això ara, que has d'estudiar més un cicle formatiu, no?, si vols anar més a la pràctica que no pas una carrera. També aquí hi ha opinions per tot, però normalment se sol dir això. Sí, clar, s'ha de mirar quin cicle i què vols fer i en quin sector, però sí, clar, és que tot aquí ja depèn molt del que tu vulguis fer i el que t'interessi. Jo sabia que no volia ni investigar, ni ser un científic de laboratori, ni inventar-me teoremes, però vaig estudiar perquè em vaig enamorar d'això que vaig veure de l'univers i per tant jo volia aprendre física sense pensar en el món laboral. Sí, si hagués volgut pensar en una carrera en un sector concret potser hagués entrat a una enginyeria per ser aeroespacial o... Però escolta, està molt bé i està molt bé també que facis el que fas, no? Que al final és apropar una ciència com és les matemàtiques, no?, a la gent que s'està formant per poder, no?, fer i optar a altres qüestions més endavant. I ara ja sí, per anar acabant, però vull que ho facis, Àlex. Si hi ha algun oient que ens està escoltant i diu, ostres, per què he d'estudiar mates, no? O per què m'han d'agradar les matemàtiques? Tu què els diries? Vale. Són dues coses, una és estudiar i l'altra és que t'agradin. Vale. Agradar-te, hòstia, jo crec que si tens una mínima sensibilitat i entens això, algú t'explica una mica on et trobes les matemàtiques, t'ha d'acabar passant una mica com a mi o com la meva parella, que està aquí escoltant-nos, que ella també no és de la branca científica i jo li explico molta física quàntica i ara li agrada molt. Doncs crec que a tothom, si li expliques les conseqüències de les matemàtiques en les nostres vides i a la natura en general, jo crec que la bellesa que té tot això ja t'ha de fer agradar. Després, això és perquè t'han d'agradar, no tenen per què agradar-te, però jo entenc que la part que et pot agradar de tota aquesta ciència és com la bellesa que hi ha relacionada a ella. I per què estudiar-les? Són les carreres amb millors sortides professionals laborals, amb millors sous, això sí que ho tinc bastant clar. Clar, es pot estudiar, òbviament, el que et cridi, però ostres, veig molts beneficis d'estudiar una carrera tècnica pel dia de demà, no? I sobretot ara, amb tot el que dèiem ara, la intel·ligència artificial, tot el nostre món és digital, és tecnològic, tot això es fonamenta sobre les matemàtiques i sobre la ciència, per tant, motius per estudiar hi ha infinits. I ara sí, Àlex, si algú vol contactar amb tu perquè, doncs això, vol millorar i vol relacionar-se de manera diferent amb les mates, com ho pot fer? Sí, molt simple, a Instagram únicament, per ara, alexandra.serraima.mates. alexandre.serraima.mates.
Perfecte. I si no, també recorda als oients que quan publiquem aquesta entrevista a xarxes també t'etiquetarem allà. Vull dir que també sortiràs per si volen contactar amb tu. Doncs Alexandre Serraima, un plaer tenir-te aquí amb nosaltres i que ens hagis almenys descobert una miqueta més de les mates. Jo no sé si me canviaré de branca, però bueno, ja les miro de manera diferent, també us ho he de dir. Merci per venir. A tu, gràcies, molt a gust.